molt bé, per fi puc fer el que volia fer des d'un principi. Molt bé, anem a comprovar que això funciona. Per una banda tenim el TUC aquest, que és l'aparato per connectar discs durs interns a un portàtil. Això no ho he tocat, així que hauria de funcionar bé, i si no funciona bé hauré de reclamar una altra vegada. En principi espero que no hagi de reclamar res. Esperem, vaja, esperem. Aquí en teoria hi ha el carregador de corrent i el cable per connectar-ho a l'ordinador. USB 3, que en teoria és molt millor que el USB 2. Això ho col·loquem aquí. Vale. I això ho traiem d'aquí. El que diu aquí, el primer que s'ha de fer és connectar el disc dur. Diu que puc fer particions, Molt bé, anem a provar-ho, Traiem aquí els plastiquillos. Vale. En teoria pot connectar tant el disc dur intern petit com el gran. Aquí per fi tinc el disc dur intern de 5 teres que em volia comprar, que vaig intentar-ho per internet. Al final me l'he comprat al Media Market, també per internet, no entendre, l'he anat a recollir ara mateix. Anem a obrir-lo, espero que funcioni. Si us plau que funcioni perquè ho necessito, però ja això. En teoria ha d'anar ben protegit aquí dins, esperem que sigui així. Toshiba és una marca de qualitat en teoria. Molt bé, ens ve aquí el manual d'instal·lació. Poca cosa diuen perquè evidentment tampoc hi ha gaire cosa a dir, és un puto disc dur, m'entens? I aquí tenim el disc dur que està ben protegit, I ben aïllat, I és ben maco. I el tenim. Disc dur de 5 terabits, que són 5.000 gigas. Molt bé, anem a connectar-lo. La foc és connectar això aquí, que es connecti bé, evidentment. Sembla que s'ha connectat bé, no? Té pinta, no? Que s'ha connectat bé. Això aquí. Evidentment. I això va cap aquí. A veure... Ara no farà res, perquè evidentment està apagat. Connectem el cable d'alimentació. Vale, no diu res. Sí, està apagat en teoria. I aquí hi ha un botó de on-off. I ara en teoria s'ha engegat. Em pot petar la cara i quedar-me sense res. De moment no surt res aquí, Administració d'equips, crec que era? Sí, administració de discos. Anem a veure. Aquí hauria de sortir, I no surt. No surt. No està reconeixent el disc dur. Ja comencem. Això no està funcionant i en teoria està ben connectat, el disc. Vale, ara em diu que tinc alguna cosa connectat per USB, cosa que és correcta, com a mínim. Això sí que m'ho està dient. Que l'ha reconegut. Vale. Ara sí. Ara sí. Però no sé si fer només una partició o fer-ne dos. De la meitat. De la meitat. Vale? En teoria... No he fet un, no cap un. I en teoria... Perfecte, de moment ha funcionat, Tinc 2,27 teres per cap, que venen a ser 4 teres i mitja.
No sé per què diuen que el disc dur és de 5 teres quan realment és de 4,54. Em timen 500 gigas. Així, by the face. By the face. I 500 gigas no és poca cosa, 4,54, sí. 460 gigas que me l'estimen perquè sí. Que no diguin que és de 5 teres, tio. I no són de... coses d'aquesta. Va, en teoria és USB 3. Ho podeu mirar aquí. Com podeu veure, 2,27 i 2,27. Que no arriba a les 5 teres. O sigui que timen una miqueta, Podeu veure que tinc els 2 discs de l'ordinador quasi a rebentar i amb xarxa tinc això, que també ho tinc a rebentar. Ara no estan... no sé per què no surten connectats, però com podeu veure és de 2,71. Bueno, i ho tinc hiper a rebentar. Ara realment podria passar tot això aquí i tindria tot en un... Molt bé. Doncs sembla que sí que funciona, la coseta aquesta. Aquí es pot veure el tema. Es diu TUC i li he posat el disc aquí. També té connexions USB, 3 connexions USB per fer càrrega del que sigui. I res, està connectat a l'ordinador i amb cable a la xarxa. I així és com sembla que per fi podré fer un backup correcte de tot el que tinc a YouTube. Això espero. Ja us ensenyaré com queda. Fins ara. I... Vale. Han passat uns mesos des de la gravació. Ara us ensenyo el que us anava a ensenyar. Per vosaltres hauran passat 2 segons. Com podeu veure, aquí ja he passat tots els vídeos en el backup 1. El backup 2 el tinc 8. Si un disc intern es fa malbé, però no a nivell físic, sinó a nivell lògic, tenint 2 discs creats aquí, pots recuperar com a mínim la informació d'un dels 2. Llavors, jo he començat aquí amb el backup 1, que ja tinc quasi una tera ocupada, a més, de les 2,27, que és la meitat del que té el disc. I aquí teniu, he creat 3 carpetes, Facebook, Twitch i YouTube, que són tots els vídeos i tots els directes que faig en aquestes 3 plataformes. A Facebook, de moment, només he fet un vídeo de prova de directe, de Fortnite, que el vaig fer, a més, fa la tira de temps, l'any passat. En canvi, a Twitch, aquests últims mesos, doncs, com que està bastant actiu, aquí tinc totes les sèries que he anat fent, Bayonetta, Dead Space, Donkey Kong, HOTS, IRL, Mario Tennis, el Mundial de Rússia, l'Objectiu de Switch, l'Octopath, Super Mario Odyssey, The Witcher 3, This War of Mine i alguns altres especials com els Oscars o el consultori de Twitch i tal. Octopath, quan tingui el joc, seguiré la sèrie. Super Mario estem a punt d'acabar. The Witcher 3 em sembla que encara ens queda bastant. Hi ha un munt de directes, a més de 2 o 3 hores. Sí, bastant bèstia. Donkey Kong també l'he d'acabar i l'altre ja està més o menys acabat, tot el que tinc per aquí. Què més? A YouTube és el que tinc més contingut i ho he dividit en aquestes carpetes. Els directes que feia abans d'aquest any, els instants directes, que és el que estic fent aquest any, que estan tots en aquí, per data, així ho tinc tot ordenat, els tinc tots en aquí, tots els instants directes que he fet, 230. First Play, que de moment el tinc bastant abandonat, però com que estic fent els instants directes, doncs ho faig en allà, però la idea és que un cop acabat els instants directes, l'any que ve, aniré fent directes també de primera partida en alguns jocs. Molt de tant en tant, no serà ni cada setmana. Especials, que de moment només tinc a l'E3, i suposo que en algun moment en farem més. A l'Uvelog, que també per data tinc tots els vídeos que hem fet d'Uvelog, i cadascuna amb la seva carpeta, i finalment les sèries, que és on tinc més contingut i on tinc més treball també, totes les sèries que he fet a YouTube
I també per cada sèrie tinc doncs una carpeta de cada episodi i per cada episodi també hi guardo la miniatura original per si en algun moment l'he d'editar, el vídeo construcció, en aquest cas de Premiere, i el vídeo resultant. No guardo, evidentment, els negatius i tal, perquè són moltes gigas, tot i així, tots els episodis són unes 5 o 6 gigas, així que va ocupant bastant ràpid. Jo crec que aquest 2018 omplirem ja el backup 1 i el 2019 ja veurem el backup 2, que encara em quedaran 2 teres, suposo que em durarà molt més perquè ja no farem els instants directe, per tant hi haurà molt menys contingut de vídeo, espero que em duri molt més. Però bé, són moltes teres el que tinc, 5 teres, així que espero que em duri bastant. I res, no sé si vosaltres teniu alguna forma de fer backup de tots els vostres vídeos, directes i de més. Si teniu alguna solució millor o si teniu alguna solució interessant, ho podeu deixar en els comentaris i ens veiem en un altre vídeo. Espero que us hagi agradat aquest investigant de backup del que he configurat per poder tenir emmagatzemat i tot ordenat, Twitch, YouTube i de més. Així que ens veiem en un altre vídeo. Fins la pròxima. Adéu a tothom.